hem passat de menys tenir allò que ens era tan, tan nostre per estimar-nos-ho molt a través de la mirada dels altres. No? I aquest lloc no és un lloc qualsevol, sinó que és un lloc on s'hi fan uns productes i aquests productes, aquesta geografia indica també un sol, però també una manera de fer, que és la part cultural que hi ha de tot això. I això d'aquí ens porta aquesta memòria de la gent que fa molt de temps que viu en aquest lloc, però que, a més, ha anat buscant aquells productes que millor s'adapten al lloc. No? Aleshores, l'oli i el vi, de fet, formen part de les nostres litúrgies. No? L'oli és un aliment extraordinari, però també és l'ungüent que fem servir per curar els malalts. Tenen aquesta connexió amb les divinitats. També passa amb el vi. No? Amb el vi el posem en un calze, l'elevem al cel, però també ens pot portar a l'infern. A vegades tenim aquesta temptació també de fer aquesta mirada només cap al passat, no? D'intentar fossilitzar les coses. I la vida és dinàmica, i el paisatge també és dinàmic, i la cultura també és dinàmica. I aquesta capacitat d'incorporar la cultura amb aquests productes locals és fonamental. I penso que la millor manera d'enfocar-la cap al futur és precisament a partir de les arts, i de la cultura, i de la dansa, i de la música, i de la pintura. No? I el Festival Terrem penso que ens aporta aquesta cosa.